Eivissa, la sala d'oci nocturn més gran del món, en total 6.000 metres quadrats, està d'aniversari. La discoteca Privilege compleix 20 anys i avui hem entrat a aquestes instal·lacions, a aquesta sala ara buida, per mostrar-vos com canvia de cara a la nit i què es fa per preparar totes aquestes festes de la temporada. Dues-centes persones treballen cada dia perquè la maquinària funcioni a la perfecció. Una discoteca que afronta cada temporada 230 nits sense aturar amb els DJs més reconeguts del món i amb espectacles de primer nivell. L'aventura de posar-se al capdavant de Privilege la va iniciar aquest empresari basc quan va comprar la famosa discoteca Q. Etxaniz la va adaptar l'any 1995 a la nova normativa que prohibia discoteques a l'aire lliure. El viernes, ¿qué va de romanos? Nos encontramos que estaba todo sin cubrir las paredes, estaba todo muy mal y entonces hicimos lo imprescindible para poder abrir. Balance es bueno, pero me he pasado 20 años arreglando la discoteca, mejorando la discoteca para que esté como ahora, que ya parece ser que tenemos ya lo suficientemente bien para que los vecinos no se me quejen. En dos décadas la discoteca ha evolucionado de acuerdo con los gustos del público. Bueno, ha cambiado muchísimo. Hace 10 años pues venía mucho árabe, mucho, y ahora eso se ha suplido por los rusos. Ahora los rusos están viniendo muchos y gracias a ellos y árabes que siguen viniendo, pues se va trabajando. Cuando a usted le dicen Privilege, ¿qué es el primer recuerdo que le viene a la mente? Pues las fiestas de Manumission y las fiestas de Supermarché. Porque son las fiestas que la gente participa y se disfruta mucho, viendo cómo está lleno y cómo la gente se lo pasa bien. Un centre d'oci que cerca siempre novedad. Bueno, vamos a mirar si podamos contratar mejores DJs que este año, aunque tenemos el mejor del mundo, en estos momentos pincha con nosotros, que se llama Armin Van Buuren, es el número uno, pero tengo en la mente pues coger otros dos o tres más para el año que viene y mejorar la sala. Privilege no es la única discoteca que está de aniversario, de estas imágenes fa ara 40 años. Era 1973 quan la discoteca Pachá va obrir portes. D'ençà ara s'ha convertit en una de les marques amb un major volum de negoci. Música, diversió i espectacle, tres eixos que mouen cada any milers de turistes fins a Eivissa. És com màgic, saps? Vens aquí i dius, mare meva, és totalment diferent d'on vens. Estàs desconnectat de no saps en què dia vius ni res. Sí, ni l'hora ni res. Potser estàs ballant i pares perquè l'espectacle és tan impressionant que t'agrada veure-ho, diferent. Encuentro que l'ambient és especial, els espectacles són els més grans que hi ha en quasi tot el món, per això entenc que quasi tot el món vol venir aquí a l'isla. Museum, Space. He anat a Space i també a una festa a la platja, a Bora Bora. Eivissa compta amb altres dos puntals de la música electrònica, amb Nestle amb 37 anys de vida i Space amb 24, bucs insígnia de la nit que persisteixen al pas del temps.